esta calle que les decíamos de Sueca, donde están instaladas pues todos esos focos de fuego donde se van a hacer las 35 paellas que van a formar parte de esta 55 edición del concurso internacional de paella valenciana. Recibimos ja en A Vivir, que són 2 dies Comunitat Valenciana, a l'alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit, y al regidor de Paelles, Cultura y Educación, Vicent Baldoví. Bienvenidos a los dos. Moltes gràcies. Sobre todo a ti, Raquel, que eres la primera alcaldesa, la primera mujer que encabeza ese gobierno en Sueca. Eso ya es un signo de alegría. Sí, per a mi és un honor ser la primera dona que arriba a l'alcaldia d'un poble. Jo crec que això havia d'haver passat ja fa molt de temps, però desafortunadament les dones ho tenim molt complicat per a dedicar-nos a la política i jo, de fet, no em canso de dir-ho, jo tinc molta sort de tindre al company i a la família que tinc perquè estan ahí per a tot i a totes i segons, si no fos així, seria impossible. Os pregunto a los dos, en 55 ediciones, es decir, en 55 años han pasado evidentemente muchos equipos de gobierno por este ayuntamiento, pero nunca se ha tocado este concurso. ¿El concurso de paella es sagrado? Sí. Bueno, no. Hola, bon dia. Sí, el concurs de paelles de Sueca és una cosa que estiga el govern que estiga, fa festa a Sueca, és un concurs que cada vegada ha anat internacionalitzant-se i fent-se més important a nivell de tot l'estat espanyol. Inclús ara estem arreu de tot el món. Se fan eliminatòries així a la comunitat, se fan eliminatòries a la resta d'Espanya i ara estem eixint també a eliminatòries a la resta del món. Estem pràcticament en els 5 continents. Eso es un esfuerzo económico importantísimo que nace de un ayuntamiento pequeño. Exacte. Naix d'un ajuntament relativament menut, però sempre hem tingut la sort de tindre uns patrocinadors que sempre han estat ahí. I enguany jo vull destacar que des de la Diputació de València, que vull recordar que és l'Ajuntament d'Ajuntament, Sí. fins ara ens havien donat com una almoina perquè la meva companya Tere era una crac i es feia en tot el món, però fins ara no ens havien donat el que es mereixia, un concurs que posa a Sueca i per tant a València en el punt de mira de tot el món i que, de fet, si escolteu gent que ve a participar de fora, per a d'ells això és molt gran i jo crec que ja estava bé que les institucions valoraren què és el que tenim així. Una cosa que té 55 anys, com bé has dit, d'història i una faena de formigueta que moltes vegades no es veu i que se fa, com estava comentant Vicent, al llarg de tot un any, encara que el dia D siga avui. Y que viene a consolidar una imagen muy sencilla, y es que ponemos a Sueca, ponemos a Valencia, ponemos a la Comunidad Valenciana en el mapa, pero ponemos a España. A España internacionalmente se la conoce por la paella, se nos relaciona automáticamente con la paella. Sí, sí, és veritat. La veritat és que quan tens l'oportunitat d'eixir fora, el dones compte que la majoria de restaurants, siguin del país que siga, el plat que ofereixen normalment és la paella. I això ven Sueca, ven València, ven el País Valencià i ven Espanya. La imatge de la paella es ven per tot el món i això naix quasi des d'ací, des de Sueca, que diem sempre suecans que és el bressol de l'arròs i crec que la paella va néixer així també. Una altra cosa molt important és donar a conèixer la paella. La paella valenciana, quieres decir, Exacte. ¿no? N'hi ha molts llocs, i ara últimament hi ha articles de grans cuiners, entre cometes, que diuen que fan paella i jo no dubte que allò estarà bo també, però una paella és una paella i no és això. I jo vull reconèixer molt especialment la tasca que fan totes aquestes persones del concurs de paelles que estan darrere durant molt de temps, de donar a conèixer la nostra recepta tal i conforme és. No és un arròs en un caldero, es una otra cosa. Llevamos ya 3 años la cadena SER viniendo aquí a hacer el programa en directo desde esta calle impresionante donde, como decís, el arroz es la base de todo. Y siempre nos sorprende ver que hay gente de todo el mundo muy dispar en imagen, en cultura, en idioma, evidentemente. ¿A vosotros también os sorprende o ya os habéis acostumbrado? Sí, últimament pareix que estem acostumant-nos, perquè ja fa uns quants anys que la veritat que el concurs ha tornat tan internacional que enguany, per exemple, tenim participants d'Austràlia. Està clar, parlen anglès, però els japonesos, que també és una cultura molt diferent, gent europea també, com d'Anglaterra, de França, de l'estat espanyol, i així és de veritat que és una
tanta la cultura que n'hi ha per l'arròs i que donem a conèixer a tot el món, que la veritat és que és una cosa que ja deixa de sorprendre-nos. I al final és este concurs el que, diguem, a obrir les portes de Sueca al món. Y esas personas que vienen de todas partes del mundo se llevan a su tierra, a sus países y también a su cultura una pequeña parte de nuestra cultura, de nuestras casas, de vuestros abuelos, de los nuestros, de cómo nos juntamos los domingos a comer paella y eso se ha convertido en una cultura, ¿no? Exacte. Se la llevan, la exportamos de una forma natural, sin darnos cuenta. Exacte, i aquesta és la promoció turística millor que n'hi ha. Fer gran una cosa que realment per als suecans i per extensió per als valencians és una cosa molt normal. Els suecans quan m'on anem de dinar no m'on anem de dinar per a celebrar alguna cosa, els suecans m'on anem de paella. Els diumenges en les cases suecanes es menja paella, que és el plat per excel·lència. I jo crec que és bonic, no? que ens coneixen per aquests costums que tenim així y per esa bona manera de fer. Bueno, vuestro encargado de prensa me dice que me corta el cuello, que os tenéis que marchar, que tenéis actos previstos ya, absolutamente ya, así que os despedimos. Vicent Baldoví y Raquel Tamarit, muchísimas gracias por estar en A Vivir, que son 2 días, y que este concurso siga y siga y siga, y que nosotros lo veamos y lo escuchemos a través de la radio. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Esta pequeña y breve sintonía nos sirve para sentar en otra silla, esto desde la silla caliente. Eugeni Alemany. Què tal? S'ha sentat una alcaldessa, sí. T'acabes de sentar en el mateix puesto que l'alcaldessa, com te sents? Ai, molt bé, molt presidencial. Bueno, hem de recordar per a tota l'audiència de la cadena Serà tota la comunitat que Eugeni Alemany, si algú no ho sap, és de Sueca. Nascut a Sueca i has pres la comunió... Nascut a la fe de València. Perquè així el que havia a la Casa Socorro... Anem a puntualitzar. Nascut a la fe de València, clar. El pas que... A mi em fica en el DNI i em posa nascut en València. Ara crec que no. Avui en dia, encara que nasques en València, t'apunten en el poble que eres, perquè si no, ningú naixeria en els pobles. Però la comunió ha sigut així? La comunió sí, en A una el església d'ací convent de de la Sueca? Mare de Déu de Sales, sí. De lo tinguin sa glòria. Pues ja està tot fet. Sí. No, sí, sueca 100%. Eugeni, t'has pegat una volteta per tots els puestos del foc, de paella. Has vist algo que t'ha cridat per l'atenció? Home, enguany la principal novetat jo crec que és el premi, perquè enguany donen una medalla. Una medalla? Una medalla. No se donava mai... Jo crec que donaven diplomes, o no sé què donaven, la veritat, perquè a mi mai m'havien convidat a això, també s'ha de dir. Jo és la primera... ¿Això de veres? Sí. És la primera vegada que un cosa... suecà de pro ve a este però és que concurs? això és una cosa molt top, molt high, Així no conviden a dinar a qualsevol, Vull dir que la persona que té accés al dinar és perquè són persones, diguem, ciutadans il·lustres o autoritats i tal. Hombre, de fet, eres paellero de honor. Enguany m'han fet paeller d'honor. Jo crec que ha sigut tot per la paella emoji, si no encara tampoc estaria així. Escolta, probablement l'any que ve, en la propera edició, podrem whatsappear en la icona ja de la paella? Tant de bo, perquè això sabrà al febrer-maig. Al febrer-maig ho sabrem. Recorda un poc a l'audiència de Ràdio València tota la història de l'operació. Resumida, que ha sigut molt llarga. Sí, l'operació Paella Emoji és una cosa que comença un poc, diguem, de manera casual, que pren un gir. La intenció era ficar la icona de la paella en el WhatsApp, comença de manera casual, pren un gir quan Arròs La Fallera o una empresa valenciana, diguem, li dona suport, fins al punt que fem una petició formal a l'associació que regula les icones, no només fem la petició, sinó que diguem, anem a fer les coses a la valenciana, que és anar allí a agobiar. I vam anar allí a pressionar, a fer un reportatge, a agobiar, a parlar amb la gent que pilota això, i ho hem fet també, no només diguem nosaltres, sinó també la gent que va estar piulant, va arribar a fer el tema trending topic, tots els valencians i valencianes, fins al punt que al final ens ha anat més. I ara som candidats oficials a que la paella tingui el seu paella emoji. Quan es sabrà? Al febrer-maig. Per això caldrà i altra volta fer força. A més, WhatsApp funciona d'una manera molt peculiar. Ells de cop de repent ho inclouen, però no fan un comunicat. Simplement, en la següent actualització, tu ja t'ho trobes. Sense avisar? Home, jo no sé si a lo millor no ho sé, jo crec que no. Jo crec que és directament no... Vull dir, això no és... Sí, és directament, si ho accepten, ja és un treball intern i ja apareixeran Home, suposa que sí que fan una nota de premsa, però que tampoc és que li donen més bombo.
De fet, ens hem assabentat de que està seleccionat, que ha sigut apte perquè el president del consorci va fer un tuit nomenant la paella i altres coses més, que era el goril·la. Ai, mira, entre les coses que estem ara debatent si entren la paella i el goril·la. Eugeni, este concurs va començar prou abans de que tu vingueres al món. Sí, home, prou. Però sí que 20 anys o 30, sí. Anem a fer un xicotet d'estudi sociològic de com la paella és important per als suecans, no solament per als valencians, per als suecans especialment. Per als suecans especialment perquè l'ingredient principal els ha donat de menjar no només literalment en la paella, sinó omplit els rebosts, perquè això és un poble de llauraors. El terme de Sueca és... Ara no recordo les xifres, jo per aquestes coses no me quede, però és brutal. El terme de camp de terra de Sueca dedicat al cultiu és brutal. Està dins del paratge natural de l'Albufera i era tan gran el terme de Sueca dedicat a l'arròs que del Perenenet a València, això poca gent ho sap, això pertanyia a Sueca, però en 1800 i pico, en un apur econòmic de l'Ajuntament, ho van vendre a l'Ajuntament de València en plan Alaska, a 10 centavos l'acre. Van vendre aquest tros. Però és tot un terme dedicat al conreu de l'arròs. Aleshores, l'arròs és la font bàsica de l'alimentació del poble. Jo crec que la paella, per collons, va néixer per així. No vaig a dir, va néixer en Sueca, no ho sé, però evidentment va néixer en l'Albufera, en una zona de cultiu d'arròs. Per la contornar. Evidentment en la contornar i, evidentment, si és un poble que tenia molt de terme d'arròs, les probabilitats de que nasquera dins d'aquest terme són prou lògiques. El concurs naix en l'any 61, que és l'època del desenvolupisme, hi ha un alcalde que se li ocorre, com se feien molts concursos de gastronòmics, se li ocorre fer un de paella i té molt d'èxit. És curiós perquè al principi el concurs no era com ara, que sí que hi ha una recepta oficial, sinó que cada un feia la paella que li rotava i es valorava la decoració. Hi ha fotos de paelles decorades amb pimentons, amb caretes, hi ha coses que fan molt xic, que avui en dia farien molta risa. I no sé exactament si és al cap de 10 anys o 20 anys, després d'estar fent-se el concurs, que ja diuen no deixa de ser una competició i tots els concursants han de participar en les mateixes condicions. A més, també és un poc per a reivindicar este plat, no? I és quan s'instaura una recepta tradicional, que és la paella valenciana. Evidentment, paelles valencianes són totes, però en aquest cas, la de Sueca, paella valenciana, no és només un gentilici, sinó que és una recepta. Que és la que tu fas a casa. No, per exemple, jo no faig esta. Ah, no? Jo no li fico caragols. Però si parlem de paella valenciana, hauria de ser la recepta esta, però simplement per organitzar, no? Per organitzar. El paella emoji, la que s'ha presentat, per exemple, no porta caragols, però sí que porta el conill, el pollastre, el conill, la batxoqueta i el garrofó. Estic veient en la xapa que dus a la camisa. Correcte. El garrofó imprescindible. El garrofó imprescindible. Mira que a mi el garrofó no m'agrada, A mi sí. A mi no, jo dic que... A mi molt. És que el garrofó d'ara tinc entès que no és el garrofó d'ací, sinó que és garrofó andino. Sí que és veritat que el porten de... Clar, no hi ha prou garrofó per a totes les paelles que se fan en València. I aleshores crec que el garrofó és un garrofó d'allà i és més farinós. És més farinós. Per això jo el recomano, moment marujo. Cuiner. Quan facis la paella, si el garrofó és congelat, no el sofrisques, tira a l'última hora, perquè si no s'amolla molt d'almidó i fa la paella que pareix que estigués menjant d'una napolitana, de la saps? Farinosa que se queda. Bueno, què vas a fer al llarg del matí així? Jo estaré així animant... A banda de parlar amb nosaltres. Estaré, exacte. No, jo me quedé per així. Jo estaré animant després, fent entrevistes també per a la tele local d'ací, per a la gent que està així ara mirant-nos. I donaré resultats d'una enquesta que he fet sobre temes suecans que agrada molt així en el poble. Ah, doncs molt bé. D'ací a una estoneta, no te'n vagis molt lluny. No, me quedé així. Un pequeño descanso en A Vivir, que son 2 días Comunidad Valenciana para nuestra querida publicidad innecesaria, y enseguida volvemos con más paella, con más sueca, por supuesto. A Vivir, que son 2 días Comunidad Valenciana. Elena Morales. 12:27 minutos en A Vivir, que son 2 días Comunidad Valenciana. Seguimos en este concurso de paella valenciana a sueca, evidentemente. Una de las novedades de este año es que el Centro Universitario de Gastronomía y Management Culinario, GASMA de Castellón, ha entrado a formar parte de este concurso con una fuerza imprescindible e impresionante. Hablamos con Jordi Ferrer, colaborador nuestro desde hace 3 años, ahora también uno de los cabezas visibles de GASMA, y no lo hemos encontrado por aquí. Jordi, muy buenas, bienvenido. Buenos días.
que iba a decir que guay, pero no queda muy bien en Sí, radio sí, decir qué que guay. guay. Como ya nos conocemos y somos amigos, al final el lenguaje se hace coloquial. ¿Qué hace Gasma en este concurso? Hombre, pues la verdad es que lógicamente un centro universitario que está en el Mediterráneo y que encima pertenece a la Comunidad Valenciana, ¿cómo no va a estar apoyando a la paella valenciana? Y, lógicamente la paella valenciana lo vamos a poner como el número 1 de nuestro emblema gastronómico, Sí. y que lógicamente si Comunidad Valenciana es turismo y la punta de lanza del turismo es la gastronomía, ¿cómo no va a ser la paella uno de los emblemas más importantes con diferencia? Entonces, concursos muy importantes de concurso, luego lógicamente Gasma está aquí al 2000%. En Gasma el arroz es imprescindible en vuestra formación. Hombre, es tan importante como que hicimos el año pasado, que de hecho continuamos este año con él, el curso más importante que se ha hecho nunca en la historia sobre el mundo del arroz. Ajá. El más importante que hemos hecho nunca. De hecho, hemos tenido como formadores a campeones de este concurso, Ujú. porque pensamos que este concurso representa a las personas más importantes del mundo de la paella, y entonces para nosotros el arroz es clave. El arroz es paella y tenemos muchos otros Muchos arroces, arroces. aunque desde luego la paella sea el más emblemático. O sea que para nosotros el arroz es clave y la paella, por supuesto, como máximo exponente dentro de él. Pero tantos secretos, tantos recovecos, tantos rincones tiene la cocina del arroz. Mira, hay una cosa en la cocina que yo creo que todos los cocineros estamos de acuerdo en ella, es que cuanto más aparentemente sencillo es algo, cuanto menos ingredientes tiene, cuanto aparentemente menos sofisticado es, más difícil es conseguir resultados de calidad. Más difícil es ver la diferencia entre una cosa buena y una realmente buena. Ahí está la gran diferencia. Y de hecho la paella es una receta que realmente representa esto. Aparentemente dices, bueno, son ingredientes sencillos, elaboraciones Sí, sencillas. parece sencillo, pero no es nada sencillo. No es una cocina que asociamos con el nitrógeno ni con Sí, las grandes sí, sí, cocinas sí. del mundo. Sin embargo, ¿quiénes son realmente los mejores paelleros? La gente que lleva años haciendo esto, la gente que está muy pegada a la tradición. Ese es un ejemplo de que muchas veces lo más complejo es lo más sencillo. I és curiós, perdó, perquè no és un plat inventat en la Nouvelle Cuisine a un gran restaurant francès de no sé quantes mil estrelles, és un plat de camp i no ni de cuiners, de llauradors. I això és el més bonic. De precariedad incluso, Sí, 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 de sí, coger lo poco exacte, que tengo y hago exacte. un plato. Exacte. Jo a voltes m'imagino un poc com seria aquest moment en Sí, jo l'Albufera, també, jo o també, jo jo què sé, també. 1700 i pico, una M'encantaria dir, estar ahí. ja, agarra això i, tira-ho ahí, i fica-li aigua, i doncs no? tinc un Ai, una conill, miqueta així, tinc no? un conill ahí, vols que el trossegem, que no mos el mengem a banda, que sempre mos el mengem fora? Jo m'ho imagino així, Sí, jo m'ho imagino així, ja tireu ahí tot, i mira, la bajoca esta, però vas a bollir o no? No, sí, anem a bollir, i així naixeria, Jo m'ho imagino així, com ha dit Sí, el pot Jenny, ser, pot clarament. De fet, n'hi ha sempre, jo penso que n'hi ha una espècie de polèmica entre qui fa la millor paella, els professionals o la gent de casa. Vale. Perquè jo tinc que dir-ho, O les mares, és que n'hi ha ahí. Jo tinc que dir una cosa, jo soc cuiner i estic de la banda dels cuiners, però també entenc perfectament a aquest home que porta tots els diumenges de la seva vida fent paelles, i aquest home porta 30 anys fent paelles. I aquest home té que fer unes paelles de puta mare. Sí, a més, perquè ja entren en un punt, jo he vist molt homes majors fer paelles i mola perquè estan en un punt automàtic, vull dir que fan les coses d'una manera automàtica, ja ho tenen tot tan mesurat, tan controlat, que tu no veus que estiguem realment pendent o tastant, total, sinó, va, tiren això i això talla-ho i fica-ho ahí, vull dir que sí, una desgana. N'hi ha molt de flow. Sí, n'hi ha molt sí, de un flow, La exacte, és cerveseta, la paraula, el sí. fetge de la paella. Relax. Sí, i la casalleta i no sé què, i mig bufant-se, i dic, però És esto que si no li deixa l'home, si no és bona, si no li deixa, és això és molt veritat. important. Lo de la casalla y la paella es un tema muy interesante. Claro, porque la paella ya, como tú muy bien explicas muchas veces, es un proceso familiar o de amigos y evidentemente social. És molt de comboi, sí. És un plat molt comboi. social, molt coral, perquè sempre se sol fer... home, tu pots fer individualment con tot, però no. Però quan estàs tu amb els teus amics, segur que no eres tu el que la cuina només. Hi haurà un que te farà la llenya, l'altre que t'anirà tallant no sé què, l'altre te pela no sé I quantos... si no n'hi ha algú que digui, ma mare li fica tres punts suspensius. Ai, això no ho estàs fent bé. Exacte. Això no està ben cuit. I això forma part un poc del rotllo de mira, porta una altra cerveseta, no sé quant. Això és una cosa que jo, per exemple, els japonesos que estan a aquest concurs avui, no sé si han arribat ja a aquest moment fent de realment veure que la paella Cultural. no és només Jo penso que no. el plat, sinó que és la cosa, l'acte social, també. Clar, i has de parlar de moltes coses, de la teua sogra, de lo que t'ha fet, de lo que no t'ha fet. del futbol, de la política, del no sé Exacte. quantos, i acabar-ho tot en, bueno,
no anem a barallar-nos, que això ja està. I a menjar. Agermana molt. Jordi, el año pasado, cuando nos dábamos una vuelta por todos los lugares donde se están haciendo paellas, evidentemente hay gente de todo el mundo, de lugares muy diferentes del mundo, y cada uno sigue un proceso diferente. Y al final el resultado me imagino que también será diferente. ¿Te ha llamado la atención alguna de las cosas que hayas visto? Hombre, la Que verdad primero es que... fríen una cosa, primero tiran la otra... Mira, com estàvem parlant abans, la paella és una cosa aparentment senzilla, però aquestes petites diferències marquen moltíssim. Per exemple, n'hi ha gent que li agrada marcar molt, o sigui, sofregir molt la carn i la verdura, n'hi ha gent que no. N'hi ha gent que li agrada sofregir, per exemple, el garrofó. N'hi ha gent que diu, tu estàs boig, com vas a fer això que se va trencar. N'hi ha gent que li fica més tomàquet. I tot això que pareix no res, clar, tu tens que, quan es comença a fer una paella, que comences per un sofregit, fins que acabes, has tingut que prendre igual 40 decisions. Faig això més, faig això menys o no ho faig. Clar, quan arribes al final, n'hi ha un cúmul de moltes decisions que has pres i ahí està la diferència. O sigui, no és una diferència, jo pense, molt important que digues, ala, el que està fent ixe, que diferent, no. És que va sumant aquesta diferència i l'altra, i clar, quan sumes tot això és que n'hi ha moltes diferències. En GASMA, en este grado universitario de Castellón, tenéis alumnos de toda España, que vienen de toda España. Y del món. Vale. ¿Uno de los primeros intereses es la paella? ¿Es saber cocinar bien la paella? És molt important. Jo penso que és un interès... jo penso que la paella està encastrada dins de lo que és l'arròs. Jo ho dic sempre que és l'arròs mediterrani. Un exemple, la paella és molt important, però un arròs de caldero, per exemple, de Múrcia és molt important, o un arròs sec de peix d'Alacant. La paella és molt representativa d'aquesta zona, però en Castelló n'hi ha una cosa, en Alacant n'hi ha una altra, en Múrcia n'hi ha una altra, en Catalunya n'hi ha una altra, des del punt de vista de vertebrar tot el que fa l'arròs mediterrani. Sí que n'hi ha molt d'interès en l'arròs mediterrani, perquè mai, o sigui, en el món, ningú fa els arrossos com el mediterrani. N'hi ha molt de nivell. I tinc una curiositat, Jordi, tu com a cuiner, el futur, parlar del futur de la paella, que estarem parlant de... Tu creus que passa pel mestissatge? Vull dir, el futur en quant a la internacionalització, passa pel mestissatge o pel purisme? Vull dir, la paella, quan arriba a un altre país, jo què sé, a Austràlia, quan hi ha competint una gent de Tasmània, se podria fer la paella, continuaria sent paella valenciana, si porta pollastre i cangur? Ahí està el tema de sempre que encarga. Ara mateix està de moda la cuina fusió. Jo penso que en el nom de la cuina fusió que s'han fet molts assassinats, jo penso que en la paella acabarà passant el mateix. Però no és cert que igual el plat ha arribat en tan bona salut dins del nostre territori, perquè sí que s'ha hagut d'anar fusionant, vull dir, així naix la paella i segurament al principi no la feien en conill i en pollastre, la feien en rata de marjal, rata de camp, que és un mamífer diferent, no? Clar, segons va arribant arriba a Xàbia i és quan fan la innovació que tu parlaves, el que tenen a mà, i es qualifiquen a la drocs. Clar, jo no sé si en Tasmània el que toca és fer paella con demonio de Tasmània, així ben trossejaet i apretar i engolir. És que a lo millor és una miqueta friqui i estrany que tu visques en Tasmània i te menges una paella i digues, hòstia, m'acabo de menjar una paella valenciana i estava tan bona com una de sueca. Això és tan friqui que penso que és hasta roïn. Jo penso que la cuina és un reflexe de la cultura, sempre. I és molt difícil, i penso que no és ni bo que si un tio fa una paella en Tasmània sigui exactament igual d'això. És molt difícil que portes la matèria prima igual d'aquí a allà, les condicions, és molt difícil. Jo penso que inclús quan ja va passant el temps, la cuina va ficant tot al seu lloc. És una evolució, jo penso que és una evolució natural. Sí. Simplement jo sí que penso que n'hi ha com línies, coses que dius, no, això no toca, no? Perquè, per exemple, per a mi una de les cuines més horripilants és la cuina britànica. Em pareix que fan... I damunt parles sense conèixer-la, que és quan realment vol criticar quan no coneixes una cosa. Però no, ho dic sobretot perquè ara a les xarxes socials veus molt, a mi m'envien molt gent, links del cuiner el Jamie Oliver, d'un altre, que li fiquen chorizo, que li fiquen pèsols. Clar, hi ha punts que dius, mira, igual cangur bé, però pèsols per ahí sí que no passa. No. N'hi ha ingredients vetats? Jo estic d'acord, jo penso que el que n'hi ha que mantenir és un concepte. Per exemple, quan en GASMA estem parlant de formació, dic, jo sempre penso que a un cuiner, quan li tens que ensenyar alguna cosa, no tens que dir-li, esta és la recepta i tens que fer-la igual. El que tens que ensenyar a la gent, pensa, són conceptes. Vull dir, el concepte de la carn, d'una carn que sofregís d'una forma determinada, a lo millor poden fer una substitució en la carn,
a lo millor poden fer substitucions, per exemple, els vegetals, per exemple, el tirabeque, el pèsol d'estirar, el pèsol d'estirar és molt interessant. A lo millor pots substituir un pèsol d'estirar que en Àfrica, per exemple, Sud-àfrica és molt bo per una batxoqueta i no n'hi hauria ningú problema. A lo millor no tenen varietats d'arròs autòctones que siguin redones i mantinguen la cocció bé. Per què no? Jo penso que si tens el concepte clar, se poden fer evolucions. Jordi Ferrer, del Centro Universitario de Gastronomía y Management Culinario de GASMA de Castellón, muchísimas gracias. Un placer, como siempre, ver a los amigos. Enhorabuena y luego hablamos un poquito más, no te vayas muy lejos. Vale, ok. Ves a ver cómo llevan ya el fuego el resto de paellas amigos. Y nos vas contando. Pasamos en A Vivir, que son 2 días Comunidad Valenciana, de un lugar a otro muy diferente. Y es que el próximo miércoles empieza una de las iniciativas culturales más importantes de toda la Comunidad Valenciana, el MIM de Sueca. Muy buenas. Tenemos aquí a su nuevo director, Joan Santacreu. Muy buenas. Muy buen día. Bueno, nuevo director, una responsabilidad enorme porque también es un festival de muchísima tradición, muchos años. Cuéntanos, ¿qué tal tus primeras sensaciones? Primeres sensacions com a director, no? Perquè ja són més de 14 anys el que estem així dins del festival, dins de l'equip d'organització, i bo, ha hagut aquest canvi de direcció, però tot continua igual, no? Home, Sí, el pavelló el tens alt, El pavelló està molt alt. El pavelló el tens molt alt i molt bona persona, Que bona persona, Abel Guarinos, que ho va fer sempre, però jo crec que està en molt bones mans ara, Sí, en molt bones mans, sí, jo estic molt tranquil, N'hi ha festival ara per anys també. Bueno, lo decíamos al inicio de este programa, ¿qué tiene Sueca que congrega cuestiones tan importantes como este festival absolutamente internacional, conocido ya en buena parte del mundo, y este festival también cultural, el de MIM, que es conocido en toda la comunidad y también en todo el territorio español? Sí, a nivell... ¿Cómo lo hacéis? ¿Qué hacéis? ¿Qué está pasando en Sueca? Són molts anys, és molt el treball que es fa cada any per portar bones propostes, per presentar una bona oferta de festival i per això també la veu corre cada any, noves companyies, nou públic, cada any s'aposta més perquè el festival s'escolte més enllà de la Comunitat Valenciana a nivell nacional, a nivell internacional, i això no només afecta al públic, que cada any incrementa el seu número de visites, sinó també la participació a nivell nacional i internacional d'aquelles companyies que volen formar part del festival. ¿Quieres decir que ya somos conocidos también en esas compañías? ¿Que la oferta cultural en otros países, al final, esas personas quieren venir a actuar aquí, al Festival de MIM de Sueca? Són 25 anys de festival, com dic, un festival reconegut i conegut tant en l'àmbit nacional com internacional, i són moltíssimes les propostes que reben cada any, ja diria jo que més internacionals inclús que nacionals de vegades. Sí, és important també que és un festival, no és una mostra, amb totes les diferències tècniques que això suposa, i jo crec que un gran encert en el moment en què va arrencar este festival de MIM de Sueca és que és només de MIM, perquè hi ha 1.000 milions... És la diferència, no? El nínxol de mercat i sobretot aquesta diferència en un món tan globalitzat, perquè competir amb 30.000 milions de festivals de teatre, de música, de no sé quantos, és difícil, no? Col·locar ahí el teu contingut, però festivals de MIM és que jo em penso que no n'hi ha cap. No n'hi ha cap, no, perquè el d'Edimburg, no, l'Edimburg és de teatre també, no? Sí, està Edimburg, està el festival MIM London Festival en Londres, està també Festival Mimos en Perigó, però, sens dubte, el festival de MIM és un dels referents del teatre gestual. I ho fa un poble de 30.000 habitants, no arriba, que tu m'acabes d'anomenar Londres, i això és un poble enmig de l'Albufera i fent un festival internacional de MIM. Bueno, y es un festival que inunda todo el pueblo, que eso también es importante. No es un escenario como los festivales de música que están ubicados normalmente en los extrarradios de las ciudades o de los pueblos, que concentran ese público y ya está. Este festival inunda, se extiende por todas las calles, por todas las plazas del pueblo. Viene gente, muchísima gente de fuera. ¿Cómo lo llevan los suecanos? El festival... ¿Forman parte de...? Home, jo va tenir un capote ara perquè li diria a Santa Creu que no és que los ciudadanos inunden el carrer, és que no n'hi ha un teatre per anar. És que només tenim un cine que té 60 anys, que és el cine teatre on toca la banda. En Sueca no n'hi ha un auditori, si no n'hi ha pobles que han fet aquests auditoris brutals que ara els deuen. En Sueca, 25 anys fent un festival de MIM, i així som tan mentalitat de llauraors de no gastar que no tenim ni un teatre. Sí, però ja toca, a poc, però transformem tota la ciutat en un teatre, que també és el bonic del festival, no? El fer espectacles
al teatre que tenim, al cine que diu Eugeni, o fer teatre a les Carrer i places, de Baes, als carrers, de Baes. al poliesportiu cobert que es transforma en un escenari per a quasi 1.000 persones, que és important, no? I jocs petits, xicotets, que cada any es busquen per a fer espectacles. És lo xulo també del festival. Joan, como van a venir personas y oyentes, evidentemente, de la SER, de toda la comunidad valenciana, haznos un pequeño resumen, un pequeño esquema de cuando, como íbamos al cole, de unas pequeñas pinceladas de aquellos espectáculos que tú que piensas que son más interesantes para la gente que venga de fuera. Sí, no, això sempre és la típica pregunta, no? Quines más el adaptado a definir És la pregunta trampa. ràpidament, és la pregunta trampa que dius, trampa. què destacaries? Bueno, destacaríem el programa en general, no? Però Sí. si ens tenim que quedar en aquelles propostes, destaquem, com no, primer que res les de casa, les valencianes, una estrena absoluta de la companyia La Independent, que estrena el seu espectacle Requiem per fer l'apertura del festival. Estrenan aquí. Estrenen així el dimecres per la nit, és l'espectacle inaugural del festival. Una companyia valenciana que ha estrenat dimecres i dijous i que ha fet l'espectacle per estrenar al festival. Com no també destacar tots els espectacles que hi ha al carrer, espectacles per a poder disfrutar en família, en xiquets, en amics. Són moltíssims enguany els espectacles que els fan al carrer i cal destacar que són grans propostes. I que el mim no és... Has de vindre a este festival per a veure que el mim no és un tio vestit de negre amb un bombín, la cara pintada de Haciendo blanc señas. i fent així la paret invisible. Sí, No, sí, jo no ho he vist mai en suec, això. No, és que d'alguna manera sempre s'ha volgut fugir d'això, no? I molta gent dius mim, i de repente et representen la figura del típic xic de cara blanca. És que això del mimo és interessant, no? I dius, ja, però és que crec que no teniu el concepte clar del que es fa a Sueca. Així no va vindre Lecoq? Sí, han vingut els grans Els grans del mim. Tots han passat per així, ha vingut gent de cara blanca, però als seus inicis hi han passat els majors mims gestuals que hi ha al món, han passat tots pels escenaris de El que li Sueca. va ensenyar a Michael Jackson a caminar, no? Com és això? El pas este famós de Sí, Michael Jackson. sí. És Lecoq, no? Jo dic Lecoq esportiu, però no és Lecoq esportiu. És Jacques Lecoq, no? Jacques Lecoq, que crec que ja Déu el tingui en sa glòria, l'home, va vindre 80 i pico anys i va fer una classe magistral, perquè això és una altra cosa que també comenta-ho, això, Joan. És que m'ha dit que fas una breu descripció, no m'ho deixa ni acabar, vaig per la meitat. Exactamente, ha sido Però muy això és breve. interessant per a estudiants d'art dramàtic o Sí. gent també que vulgui formar-se les Sí, classes magistrals. Sempre ha estat present la classe magistral, sempre és el clàssic del festival, no? Arrencar amb aquesta classe magistral. Per ell han passat grans figures del teatre de gest, i com no, enguany també tenim aquesta classe magistral, que ens la farà la companyia Bolràs, Joan Segalés, Joan Faneca, que enguany han dit que tancaven la companyia després de més de 25 anys, i com no, quina millor manera que vindre al Festival Que de MIM. tancar així, Tanquen. mare meua. Sí, perquè ells formen part de la nostra història, ells han estat en cada una de les edicions presentant els seus espectacles i volien també dedicar aquest xicotiu homenatge a la companyia. I així té un punt el Festival de Sueca, que és un poc Sundance, en el sentit que els actors, les companyies, estan sopant pel poble o estan dinant pel poble i tu els veus i pots xerrar amb ells i fer-te una foto si vols. Vull dir, en aquest aspecte és molt... No és com els Oscars o aquestes mostres de cinema que feien en València d'Estora Roja, que valen una pasta i la gent realment està darrere una barrera, sinó que així la ciutadania i les companyies es barregen, i això és molt xulo. N'hi ha ambient i n'hi ha comboi, no? Que diguem. Exacte. Ya con voy. Això és important. Bueno, pues muchísimas gracias por pasar por A Vivir, que son 2 días. Muchísima suerte a este festival y sobre todo continuidad. Le deseamos toda la continuidad del mundo. Muchas A vosaltres gracias. i esteu convidats, tots. Vindrem. Moltes Vinga, gràcies. Gràcies. Seamos modernos, seamos culturales también en este concurso de muchísima tradición, y cuando somos modernos y somos actuales y somos culturales, evidentemente tenemos también que centrarnos en la imagen gráfica de todo lo que hacemos. Es muy importante, mucho más importante de lo que pensamos. Hablamos en A Vivir, que son 2 días, Comunitat Valenciana, con Miguel Sanfeliu,
que es el que hace la imagen corporativa e internacional de este festival de paella. Sin una buena imagen es difícil venderse en el exterior. Así es, encantado de estar aquí con vosotros. Defiende tu terreno, tu espacio, tu casa. Ya no es defender, es nada más que la gente lo pueda admirar, ¿no? Cuando venga aquí al concurso, que vea que todo lo que se está representando en la imagen y en los carteles y en las lonas y en todo lo que hay alrededor del concurso represente esos valores, ¿no? Y la imagen es lo primero que vemos. Muchas veces lo decimos, la fachada es lo primero que te fijas. Luego en el interior, que sea espectacular también, ¿no? De la misma manera. Porque lo que se intenta muchas veces desde la imagen corporativa o desde el diseño de los materiales es transmitir esos valores. Los mismos valores que tiene el concurso, transmitirlos en la cartelería y en todo lo que se hace. ¿Cómo nos ven fuera? ¿Cómo ven nuestra imagen fuera? Nuestra imagen la ven fuera, te diría que casi mejor que aquí dentro. Ya, suele pasar, ¿eh? Esta frase se repite constantemente. Pero es una realidad. Cuando vamos fuera y tenemos que presentar nuestro producto, como es la paella valenciana, este plato tan internacional que tenemos, es con admiración, ¿no? O sea, no puedo decir de otra manera que la gente cuando reconoce el plato y ve el recipiente, la paella, y ve lo que hemos hecho, se vuelcan encima de... Abren ojos como platos, no? Es coneix més, molt més. Es coneix molt més del que ens pensem, perquè es coneix molt més del que ens pensem, perquè recorden l'operació Paella Emoji, quan amb Arròs La Fallera vam anar als Estats Units i tal, la gent li preguntaves pel carrer què és la paella i la gent ho sap perfectament. Ho sabia. Vull dir, sí que és veritat que això que comentàvem abans en Jordi, de que n'hi havia que deia, em va dir un que jo la hago con un amigo mexicano. Jo dic, mare de Déu senyor, què li posaran? Però la coneixia. Vull dir, a banda dels ingredients, el que és el concepte de la paella ho coneixia. Sí, es y es cierto que a medida que íbamos paseando por todos los stands donde se están elaborando paellas, aquellos pequeños cubículos donde se están haciendo paellas internacionales, pues de gente de Japón, de China, de Australia, tienen como una cara de apasionados, están realizando ahí una ceremonia un poco más intensa de lo que lo están haciendo restaurantes de nuestra comunidad, por ejemplo. Sí, a mi de fet una cosa que tinc curiositat i vull preguntar-li a Miguel, que ell és del sector visual, i que una cosa que no sé, perquè tu vas estar en Japó, no? Has estat en Japó sí, promocionant-li i tal. En Austràlia i en Xina. La cultura japonesa, a nivell gastronòmic, pel que tinc jo entès, és molt minimalista. En general, no? Aquests plats, vull dir, les racions no s'agraden grans, les racions sempre són com molt mesurades. En canvi, la paella a mi em sembla un plat que és l'excés. És l'excés, vull dir, com malgrat aquest excés, aquest desparrame d'ingredients i de quantitat, perquè així estan fent paelles per 15 persones, això jo crec que en Japó no ho han fet en la vida, perquè són racions molt individuals, ¿no? De com tot i això ell se centra tan guai visualment la paella. Pues porque hay una cultura muy buena que ha ayudado muchísimo a la paella valenciana en estos mercados, como es el japonés, que es el arroz. Que ellos tienen una cultura del arroz buenísima, entonces todo plato que se haga con arroz les llega mucho. Però ells a l'arròs realment li fan poca cosa, per lo que jo entenc l'arròs sempre és blanc. Vull dir, l'arròs va amb peix, l'arròs que pot anar en cervellers de no sé quantos, però l'arròs en si, el procés de cocció és molt... Sencillo, ¿no? Sí, és l'arròs ixe blanc. Sí, tiene sus pràcticament técnicas. substància per quan et fa mala panxa. No, jo parlo sempre de la ignorància, que és quan és més divertit parlar. Y claro, de lo poco que me arriba así, ¿no? Pero claro, ellos tienen sus técnicas, pero sí que es verdad que aquí lo que ellos ven en la paella valenciana es otra forma de cómo darle sabor a ese arroz y alucinan. O sea, pero cuando ven que dicen, hombre, que al arroz que antes se puede hervir y el caldo tenga sabor, que luego ponemos el arroz, les flipa. I el safrà i aquestes coses, jo crec que ho deuen de flipar, perquè vaig a seguir parlant des de la ignorància, però quines espècies n'hi ha en la cuina japonesa? Ara igual s'ho ha sentit, me diguen quin animal està dient però és veritat, les salses, no? Però jo me referís que són espècies que se tiren a la cocció. Vull dir, no sé si el llorer o orenga o herbassana li fiquen algo així, safrà. Que yo recuerde poco. Nada. Ya. No como nosotros. Por eso creo que es el contraste, ¿no? Nosotros utilizamos el arroz de una manera tan diferente a ellos que ellos admiran un poco nuestra cocina. Igual que nosotros, de alguna manera, también nos gusta la comida japonesa, ¿no? Tenemos esa cultura de que la comida japonesa también... A mí me agrada muchísimo. Claro, entonces yo creo que esa diferencia es lo que nos une tanto a los dos países. Miguel, ¿cuánto tiempo llevas haciendo la imagen del concurso de paella? Pues con esta es la quinta edición.
La quinta edición que nosotros desde Socarrat Studio pues hemos interpretado la evolución que está teniendo el concurso de las manos yo también hablo desde la ignorancia, pero yo sí que tengo la sensación de que ha sido en los últimos pocos años, yo diría 4, 5, 6 años, cuando realmente el concurso ha adquirido unas dimensiones espectaculares ya. Y notamos que va en crecimiento, que sigue siempre hacia arriba. Claro, yo creo que en este punto es que hemos formado un buen grupo de trabajo. No solo por parte de Socarrat Studio, sino que Jesús Melero, que lleva 30 años coordinando el concurso, más el Ayuntamiento de Sueca, que ha sabido apostar y llevar a cabo todas estas implementaciones que se han ido haciendo del concurso, como es la internacionalización, como es las diferentes imágenes que se han ido comunicando a través del concurso. Cada año s'ha hecho una cosa. I sobretot bàsicament a nivell local, perquè no n'hi ha moltes institucions que hagin estat donant suport al concurs. Jo és que cap, vull dir, no, si no veuràs... Jo no he vist mai logos Generalitat Valenciana ni res, això s'ho ha currat tot l'Ajuntament, evidentment, quan és a nivell local i mentalitat de llaurador, que te contava abans, se gasta el que se pot, perquè això és contós i li fiques més pasta, aquestes coses roden moltíssim, no? Bueno, pues parece mentira, pero nos quedan ya muy pocos minutos para acabar este programa. Hacemos una pequeña desconexión para la publicidad y enseguida volvemos en los últimos minutos de este A Vivir, que son 2 días, metidos en una paella. Vivir que son 2 días, Comunitat Valenciana. Elena Morales. ...12:56 minutos en A Vivir, que son 2 días, Comunitat Valenciana en la SER para toda la Comunitat Valenciana. Hace tan solo unos minutos hablábamos de lo apasionados que se muestran los japoneses y los chinos que están aquí cocinando una de sus paellas, que forman parte de este concurso, que han tenido una semifinal en su tierra y que son, en definitiva, unos apasionados del arroz, del mundo, del universo del arroz. Eugeni se preguntaba, desde la ignorancia no tan ignorante... Sí, molt descarat, molt descarat. Bueno, que ellos son como muy minimalistas, que las raciones en la cocina japonesa son pequeñas, con una elaboración del arroz sencilla a priori, pero no es así. Recibimos ya en A Vivir, que son 2 días, a Ulises Benezo, que es el dueño... Benezo, con M, pero puedes decirlo tú si quieres, Benezo, que seguro que lo dirás mejor que yo. Benezo es el propietario de un restaurante japonés en Valencia que se llama Tastem. Además forma parte de este concurso y de la parte, yo creo que más importante del concurso, que es la que llevamos fuera. La exportación de este concurso fuera de España y muy centrado en Japón y en China, ¿no? Y tenemos al ladito suyo a una amiga que dice, es amiga mía, periodista japonesa, que se llama Mika Nemoto. ¿Lo he dicho bien? Vale, hola. Mika, hola, Hola, bienvenida, habla perfectamente castellano. No, poco. Apasionada también del arroz, de la paella. Sí, a mí me encanta. Los japoneses les gusta mucho paella. Vale. Se come mucho arroz. Antes de abrir los micrófonos, Eugenia, hablábamos de una cosa muy importante, como decíamos, y es que no son tan minimalistas como parece con el arroz. Sí, no, yo tengo la curiosidad porque, bueno, la cocina japonesa sí que es muy cuidada, ¿no? La presentación, ¿no? La estética, y sí que es un poco minimalista, ¿no? Porciones un poco pequeñitas, ¿no? Entonces tengo la curiosidad de saber cómo es un plato de paella, ¿no? A cormull. O sea, un plato colmado con arroz, con una gamba por allí sin pelar, luego lo otro, todo tirado. O sea, estéticamente, visualmente, ese desparrame, ¿cómo es percibido? ¿Cómo se percibe? Bueno, la verdad es que la percepción esta que nosotros tenemos de lo que tú dices, ¿no? El desparrame de la paella y tal, ellos un poco es un caos, debe de ser algo caótico, ¿no? No, lo que hacen sobre todo es que buscan la presentación, o sea, visual. Lo primero es la comida entra por los ojos. Claro. Entonces, para un japonés, lo primero es color, cómo está puesto en lo que es en el recipiente, en la paella. Cuando tú vas a Japón, te encuentras que la paella es muy colorida. Sí, muy bonito, es decir, ¿no? Sí, muy bonito. Sí, me refiero que hay mucho ingrediente. Luego, o sea, es diferente, la presentación ahí es diferente totalmente. Aquí, totalmente. Pero es que ho dius descollonante y me tengo la cara que pone, es que, Eugeni, si tú fueras para allá, es que fliparías. I la tenen també en plastilina? Perquè en el Japó, restaurants, és veritat, fora els menús es fan en cera, para que tú veas el plat com és. I les paelles també les fan claro, en tú cera. Llevas la paella, tú si quieres, por ejemplo, sacar una paella, tú llevas el plato, lo llevas a un sitio especializado y te lo hacen en cera. En 3D.
I tu ho deixes fora en l'escaparat, de manera que la gent veu el menjar que se fa. I mai se fa roïn, clar. I mai se fa roïn, no com així, que les tenim els mostradors eixos de vidre. De vez en cuando hay que pegarle un poco de agua, porque si no se llena de polvo. No, pero es cierto que cuando hacen la paella, o sea, le ponen mucho ingrediente encima para que visualmente sea muy atractivo. Es decir, estamos hablando de cosas que no sé ya decir aquí, pero guisantes, maíz, aceitunas. ¿Por qué? Porque eso le da mucho color. Entonces, es tanto lo que le ponen encima que no se ve l'arròs. I se la mengen, vull dir, amb cullera o amb els... No, con cuchara. Amb cullera. Sí. I la podrien, perquè jo sé que també són molt mirats, és una cultura que respecta molt de l'espai individual de cadascú. ¿S'arriba a compartir? ¿Se puede menjar de la paella? Sí. Mira, eso es porque resulta que en Japón no están acostumbrados a hacer grandes raciones. Entonces tú vas a un restaurante, tú pillas una paella para dos, entonces ya están acostumbrados a sacarte una paellita pequeña. Cuando dices pequeña, me refiero, aquí a uno ni le llega. Ya. Estamos hablando de una paella pequeña, sí, que comparten dos, que es suficiente. Estamos hablando de Japón, los precios son más altos, los ingredientes es un poco más difícil de conseguir. Entonces, claro, tú vas a un sitio, pides una paella para dos y una paella pequeñita. Pero ya estamos hablando de compartir. Es decir, en Japón se comparte, como aquí, ojo, no es... que cada uno su plato. No, le mola el tema de la picaeta, ¿sabes? Picaeta, pim, pam, esto... O sea, que les gusta tener mucha comida en la mesa, como nosotros. Ja, és veritat. Sí que és veritat que tinguin a la imatge ara d'algunes pel·lícules o dibuixos animats que sí que van agarrant i s'ho posen en el plat y tal. Sí. Ulises, de todos modos, estas personas, estos japoneses o estos chinos que estén cocinando hoy aquí, se llevarán la receta tradicional de Sueca, de Valencia, de la comunidad valenciana, allí y la cocinarán de la misma forma, o una vez llegan a su tierra la modifican automáticamente. Vamos a ver, esta gente que viene aquí y lo que estamos haciendo en Japón, estamos intentando un poco transmitir la cultura real de la paella. Es difícil, porque después de tanto tiempo, cambiar eso es difícil, pero se está consiguiendo. ¿Cómo se consigue? Haciendo los concursos allí para que la gente coja nivel, la gente empieza a coger nivel. El primer concurso que hicimos en Japón, yo estuve como jurado y la verdad es que se notaba que faltaba. El segundo año que hicimos, el nivel subió, pero bastante. O sea, estamos hablando ya de una mejora bastante importante. Bueno, son perfeccionistas, es un pueblo perfeccionista. Y ellos mismos también, un poco para ellos, venir aquí es muy importante. Claro. Porque aparte la repercusión que tienen en Japón es bastante grande. Ellos vienen aquí, hoy hemos estado en Valencia, hemos hecho la paella, tal. Ellos transmiten lo que han hecho aquí en su restaurante. Ya. No quiere decir que tengan otro tipo de paellas, pero ellos dicen, yo quiero hacer la paella valenciana en mi restaurante, la que hice en el concurso. Però Ulises, perdó, tu saps que la paella ja en València ja no és només una recepta, vull dir una cosa mecanitzada, sinó que a banda és tot un ritual de comboi, de burrera, de bufa i de casalla. Sí. I aquest tema, com el porten? Com està? Vull dir, d'això ja estan veient la filosofia de lo que és estar aquí 3 o 4... se está ficando seriosa. No, de hecho ayer tenemos aquí una televisión japonesa de Sapporo que está cubriendo al equipo de Bar España, que estos son de Sapporo. Ayer estuvimos aquí en Sueca con unos colegas haciendo una paella y estamos hablando de eso. Del convoy. Las mujeres por un lado bebiendo, tal, no sé qué, risas, tal. Entonces ellos quieren percibir eso. Ellos les encanta... Home, las mujeres por un lado que no lo perciben eso, perquè justament això... No, pero Eugeni, eso de poble encara, eso precisament... Vamos a ver, ¿quién estaba cocinando la paella? Los hombres. Sí, ese día normalment quan faci convoy els tios. Pero escucha, ellos les chocaba eso, porque eso es la cultura japonesa. Luego le dije, no, luego tal, la realidad cuál es, ¿no? Que yo es que friego, no, al final nos tocaba fregar a nosotros. Me parece muy bien. Molt bé. Porque el caldero tuvimos que fregar nosotros. Pero a ellos les gusta ese concepto. O sea, ese concepto que nosotros tenemos de lo que dices tú, la paella, todo lo que lleva la paella, el bufarse, tal, no sé qué, eso también ellos lo tienen. O sea, no cojamos el estereotipo de japonés serio. Ellos también les gusta beber, les gusta la fiesta, les gusta reírse. Ellos tienen mucha cultura gastronómica como tenemos nosotros. Entonces, todo lo que vaya relacionado con el tema de comer y la paella, la verdad es que es un plato perfecto para Japón. Yo creo que es perfecto para su cultura. Es redó com la bandera, vull dir, és que lo tenen a huevo. Cerramos ya este A Vivir, que son 2 días, Comunidad Valenciana, desde Sueca, desde la calle, como decíamos al inicio, desde la 55 edición del concurso internacional de paella valenciana.
Muchas gracias a todos, porque la paella se hace internacional, es mundial, forma parte de nuestra identidad, de nuestra cultura, de nuestra vida en definitiva. Y en todo el mundo nos gusta comer bien, así que la paella tiene que estar en todas partes del mundo, también en el WhatsApp. Eugeni. També en el WhatsApp, per favor. Encara que sé que al Japó són més de l'any. Són més de l'any. És la competència del WhatsApp. Però en l'any ja estem, En l'any ja tenim el paella sticker. Sí. Pues esperemos volver el año que viene con más paella. Gracias. Vale. A vivir que son 2 días, Comunitat Valenciana. Elena Morales. Hola, molt bon dia a tots i totes. Avui fa un dia de categoria per a menjar-se una bona paella, i tant que sí? Molt bé, benvinguts a esta 53 edició del concurs internacional de paelles. De veritat, què seria de la paella? Què seria de la paella valenciana sense Sueca? Què seria de València sense els suecans? Bé, abans de començar, m'agradaria estaré així contant-vos tot el que vaig passant un poc en aquesta 53 edició del concurs internacional. Abans sí que m'agradaria saludar els patrocinadors, Arròs La Fallera, Asada, Estrella Galícia, Cabreiroà, Jet Extramar, Gasua i Garcima. Bé, no cal que vos digui que aquest és un dels esdeveniments més importants del nostre poble, 53 anys. 55, ai, menys mal que jo dic en 53, gràcies, 55 anys, me'n deixava jo 2. 55 anys, efectivament, perquè va començar l'any 1961 un alcalde de Sueca, un Segarra, per a variar, no sé què passa en aquest poble que el Segarra ho arrenquen tot, va començar aquest concurs, era l'època en què s'estilaven molts concursos gastronòmics i van dir anem a fer-ne un en Sueca, no? És evident que la paella ha evolucionat molt, no? Quan va començar el primer any del concurs no hi havia una recepta oficial, com és el cas d'ara. El concurs ha evolucionat, ha anat adaptant i introduint novetats, però millor qui us ho explicarà això serà Jesús Melero, per favor, que porta 30 anys al cap del concurs internacional de paella. Estava jo dient la 53 edició, jo ni me'n donava compte i un senyor m'ho ha dit. 55 anys. I enguany quina és la principal novetat? Hombre, ya lo ves. Aparte de tú, Però això no és... de estar tú aquí presente. No soc una novetat, que jo ja també tinc una edat en este poble. Pues bien, bueno, pero estar también aquí es importante. Pues este escenario que tenemos, la cantidad de cosas que hemos hecho nuevas y la cantidad de público que ha venido mayores. Bueno, y la cantidad de gente... M'estan comentant que enguany sembla que n'hi ha molta més gent que altres edicions. Hombre, claro, ha influido también que la feria pues es un aliciente más, todo lo que estamos haciendo y bueno, pues la prensa que también se ha volcado un poquito más, en fin, van reconociendo que... Estan ficant-se de moda cada volta més la paella, jo que vaig a dir que vull fer el paella emoji, però novetat curiosa, per exemple, sí que es pot veure al cartell, és que enguany per primera volta en la història, crec, el premi és una medalla. Sí, este año son medallas, oro, plata y bronce. Hemos ido innovando y bueno, pues también hay un premio para el mejor de la Comunidad Valenciana, que el año pasado tampoco estaba. En fin, hay unas pequeñas mejoras y vamos haciendo cosas y sobre todo que han venido pues de las dos partes del mundo. Han venido de Perú, vienen de Tasmania, por lo tanto... Exacte, parlem de la internacionalització del concurs perquè enguany heu estat a Tasmània, al Japó, i aneu a una cosa, New Jersey, ¿no? Això em pots explicar un poc què és? Pues sí, nos vamos a Nueva Jersey porque han decretado el día 25 de octubre, Día Nacional de la Paella, y nos van a hacer allí un homenaje al concurso de paellas por la labor que llevamos divulgando el plato mundialmente conocido y que está tan arraigado a Sueca, es de Sueca, y oye, es importante ir a un estado a que te hagan un reconocimiento como por la labor que estamos haciendo aquí, por lo tanto estamos muy ilusionados de ese acto. Correcte, parlem d'internalització constantment perquè n'hi ha, crec que són 2 o 3 restaurants del Japó, un de Lima, de Tasmània, que és d'Austràlia. Pensava que era un país independent, però no, Tasmània forma part d'Austràlia, i un dels concursants japonesos és classificat, perquè allà a Tòquio es va fer una eliminatòria, ¿no? Sí, explícame un poco això. Sí, hacemos eliminatorias, hemos ido a Tokio, pues hemos estado en Shanghái, hemos estado también en Shanghái, en Tokio y en Australia. Y bueno, pues hacemos semifinales y los ganadores tienen acceso directo al concurso de paellas.
Está que muy bien. Y vamos a Nueva Jersey, vamos a ir a Francia, Inglaterra, en fin, vamos a ir a casi todos los sitios que podamos. Molt bé, moltíssimes gràcies, Jesús, molt agraït que estigues així. Et dice que estàs per ahir molt de tràfic, molt atabalat. Anem a deixar aquesta connexió així, després tornarem a connectar, perquè jo estaré ja entre el públic, entre els cuiners, parlant amb ells, a veure si em deixen si no estan molt tensos. I també vos puc avançar que al final, l'última de les connexions, cap allà a les 2, menys quart o això, donarem també el resultat de l'enquesta que havien llançat a Twitter i a Facebook. L'heu fet, l'enquesta preguntant sobre les típiques coses suecanes. Encara esteu a temps, si entreu al meu Facebook o al Twitter i fer l'enquesta de coses suecanes. Després ens tornem a veure. Moltíssimes gràcies. It's about 3 a.m. some old hour that I can't name. It's all the same when I turn and see your face. Erase all that has ever been and ever was. It's just you and me. Impossibility. Was this in vain? No, this pain tells me otherwise. Molt bé, continuem per així. Més tard anem a veure com van les paelles, perquè en breu se les emportaran en un quart. M'agradaria ara presentar-vos una persona que és Sant Feliu. Sant Feliu és un dels responsables en la imatge un poc, no? Com està Sant Feliu de Socarrat Estudi? Enguany heu fet un cartel un poc especial, ¿no? Sí, este año el cartel... siempre hemos querido darle un poquito el toque Socarrat del estudio, el toque de ilustración, de personajes simpáticos, y este año, después de ir mamando mucho el espíritu de esta fiesta, hemos querido representar a los verdaderos protagonistas, que son los cocineros, y es básicamente el leitmotiv, ¿no?, de la imagen. I a més, enguany heu pogut incloure un element que és una novetat, que és la medalla. Sí, la medalla que es el premio, es el reconocimiento que se va a llevar el que gane este concurso, y que bueno, es algo que me está resultando muy curioso, porque estamos teniendo la experiencia de hablar con ganadores de anteriores ediciones y nos resulta genial darnos cuenta de lo bien que les ha sentado el concurso, porque todos han tenido luego una cantidad de proyectos, llamadas... estan assessorant en Japó, el ganador del año pasado. Parlant de projectes, està parlat abans amb Jesús Melero, vosaltres esteu amb ell amb tot el tema de la internacionalització de la paella. Quin és el següent pas? Quins són els següents països que voleu visitar? A ver, no están cerrados porque ahora estamos trabajando en que esto... Pero molla't un poc, molla't. Estamos trabajando en que esto acabe bien, ¿no? En que esta edición salga bien. Pero la que sí que se puede ya, la semifinal que sí que es segura, es la de New Jersey. Vamos a viajar a Nueva York todo el equipo dentro de nada, en octubre. Nos donaran un premi allí, m'han explicat. Sí, bueno, nos van a dar la llave de la ciudad. No la pergues, no la pergues. Nos van a dar la de New Jersey. A mí me encantaría que me dieran la de Manhattan, que casi tiene... Però no, mola més la de New Jersey, perquè Nova York és lo típic, però New Jersey, d'on tens tu la clau? Jo la de New Jersey. Ai, pues xica, que guapet. Molt bé, moltíssimes gràcies, Sant Feliu, anem xerrant. Enviem a Paco Alonso perquè el tinc per ahir distret, raonat a tot el món. Paco Alonso, periodista de Televisió Espanyola, també col·laborador del Mundo, dic que està raonant en tot el món perquè si d'alguna cosa entens tu és de concursos gastronòmics, no? Perquè quants n'hauràs cobert en esta vida? Molts, però com este ningú, perquè és el degà de tota Espanya a nivell professional i és una autèntica meravella el concurs de paelles. Quina cosa, perquè és veritat que al final ho dius tant, jo dic tant, el concurs de paelles, és veritat que és una cosa tan familiar per a un valencià, lo d'una paella, però realment què és el que creus tu que el fa que tinga tant de ganxo? Sobretot la projecció que té per als restauradors guanyar este concurs. M'estaven parlant d'un restaurant de Tòquio, de Sapporo, que fa no res va guanyar allí l'edició que convoca i ha tingut que obrir 6 restaurants més de l'èxit que li ha donat guanyar el concurs de paelles de Sueca. 6 restaurants ha obert allà dedicats a la paella. Sí, dedicats. Ha obert una franquícia perquè li ha donat tanta fama en Japó que... N'hi haurà que anar allí a tirar el currículum.
Escolta'm una cosa, Paco, com a persona que entens molt de gastronomia, de jo ho parlava també amb Jordi Fricuc, en la SER, quin és el futur d'este plat? És el mestissatge o és encara mantindre en cert purisme? A mi m'agradaria que el futur d'este plat fora que conegueren l'autèntica paella valenciana a tot el món. I això seria el futur ideal. I a partir d'ahir ja... Que faça cadascú el que vulgui. Cada un a casa i Déu en la de tots, no? Has estat preparant la notícia, que la veurem, suposa, a quina hora veurem això, Aitana? Entrarem en directe per a Televisió Espanyola a les 3, al voltant de les 3:30, des de la Sala Cancela. I allà es veurà tot el que s'ha fet este matí així en el concurs de paelles. Ja tenim el nom del guanyador, a això hora? No, home, no. Ja m'agradaria a mi saber qui és, per dir-ho, però no puc dir-ho, però ja els temps oficials són els temps oficials. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Paco, ahir amb la paella emoji. Molt bé. Ens ha fet molt de suport a tota la campanya de paella emoji. Ho deixem així perquè les paelles estan a punt d'anar-se'n en breu a la cancela. Algú té hora? Quina hora tenim per ahir, per favor? Falten 10 minuts. Desconnectem 2 minuts per a preparar-nos i anem a veure ja les paelles allí in situ. Moltíssimes gràcies. Impossibility. Was this in vain? No, this pain tells me otherwise. And in the rain, there's no way for you to see me cry, see me cry, see me cry. And I'm shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know. Estem dins, companys, molt bé, reprenem així ara directament ja en la graella, mai millor dit, on estan tots els cuiners ja rematant, perquè en breus 10-5 minuts se n'hauran d'anar. M'acompanya ara Ulises Menezo, que és un dels responsables de la internacionalització, no? Per dir-ho d'alguna manera, del concurs, sobretot al Japó, que és on estàs tu més vinculat. Sí, hombre, ya, como veréis hay un montón de japoneses por aquí, culpa nuestra. Ja ho hem parlat d'això molt, que és un plat que té molta pegada al Japó, la paella. Claro, los japoneses son comedores de arroz, como nosotros, les encanta de todas maneras. En puchero, en paella, en todo, en sushi. Molt bé. De fet, no sé si ho sabies, Sueca està germanat amb un poble del Japó que és Isobe. Un poble de no sé on, d'allà, però és un típic poble que estan tots els pobles valencians s'agermanen amb algú, així van venir els japonesos fa molts anys. Bé, així tenim el senyor Obara del restaurant Bar España de Sapporo, de Hokkaido. Bé, és este xic que tenim així, en primer pla, ell és el segon any que competeix així. Sí, porque es el segundo año que ganó en Japón. Fue el ganador en Japón 2 años seguidos. Y como ganador del concurso allí, tiene acceso directo aquí al concurso de Sueca. Aquest home ja estem parlant d'un home que ja fa moltes paelles habitualment al seu restaurant. Sí, claro. Aparte de hacer paellas, mejoran el sistema. Molt bé. Li podem preguntar si està com això? Obara-san. Fiquem-nos així per a la càmera, per favor. Obara-san. Què tal? ¿Qué tal? Si em pots traduir, per favor, si està molt nerviós, si ho veu controlat. Nada, todo controlado. No, perquè en breu ja se'n va cap allà, això. Dice que justito, pero lo van a sacar bien. Què suposa per a un japonès? És el segon any cuinant la paella en el poble on probablement va néixer la paella. 2回目このコンクールでやって分かるのこの町は生まれたのパエリアのところはどうですか？どういうふうにどういう感じ？第二のふるさとみたいな。第二のふるさとみたいな。第二のふるさと。生まれたところみたいな。Dice que es la segunda vez donde nació, que está muy encantado con lo que es el pueblo. Moltíssimes gràcies, li desitgem molta sort. Gràcies, Ulises, ens veiem després. Passem per així, perquè atenció, que tenim ara sí, estos són valencians. Valencians, concretament d'Alboralla. Podem passar per així?
Què tal, com estem? Així estem. Patint o què? No, ja acabant-la. Acabant-la ja, vos falta ja, ve que queda un poc encara de caldo ahí. Sí, no res, en 4 o 5 minutets ja està acabat. Molt bé, com a valencians, clar, sempre teniu una miqueta d'avantatge. Com vegueu els japonesos? No, d'avantatge res, que estos... Ah, pirulen molt, no? Bo que sí pirulen. Heu vist alguna diferència en la tècnica? Igual alguna cosa que ells hagin fet diferent o més o menys van... Més o manco sí que és igual que nosaltres. Quina és la cosa que t'ha cridat més l'atenció tal volta? Tal volta, la manera de treballar que tenen ells. Com la definiries? Japonesos, directament. Vull dir, molt ordenat, suposa, tot molt ordenat, supermetòdics, tal... Perquè així, si fem una batuda ara... Clar, si fem una batuda així, veiem la taula dels japonesos i jo... És que no em ve, però encara mires la dels valencians, tot ple de cervesa, i clar, és que ja no és només cuinar la paella, és tot el procés que n'hi ha al voltant, no? Passem per així, perquè així tenim també, confraternitzant, una dona suecana amb dos cuiners que venen de Tasmània. Tasmània està en Austràlia, jo pensava que Tasmània era un país independent, però no, Tasmània està en Austràlia. Tasmània és com si fos Catalunya en Austràlia, és una autonomia, no? Molt bé, la dona diu, jo a hacer bien la paella. Clar, parlar en infinitiu sempre ajuda a l'enteniment. Vostè és suecana? Hombre, Com a suecana, què li pareix la paella als australians? me pareix bé. La veu correcta? Jo crec que sí. Ara necessita tastar-la per saber-ho. A Sueca, vostè també li fica pimentó a la paella? Sí. Així no li estan posant. Pues jo sí. Li diria que li imposara, no? Sí, jo sí que em posa. Molt bé. La faig tota sofregida. Ah, la sofrits. I la faig ben gran, de quilo i mig i 2 quilos. Colló. Molt bé, gràcies, senyora. Edric, please. Edric. Tenim així a Edric, que no cal d'intèrpret, encara que està així, perquè parla castellà perfectament. Com anem això? ¿Cómo lo llevamos? Bueno, hace mucho calor, hombre. Hace mucho calor. Hombre, pero allá en Tasmania el tiempo... Bueno, en Tasmania sí, bueno, un poquito frío. ¿Sí? ¿Es más frío allí? Por supuesto. Yo pensaba que Tasmania aquello era rollo Benidorm, que era muy fresco. Tasmania tiene un clima más bajo porque no tenemos crecer uvas de tinto bueno, pero las uvas blancas para Chardonnay, Riesling, Pinot Gris, está bien. Mira que es curioso que hablemos ahora del tema un poco del clima, porque es verdad que el clima influye mucho en los ingredientes, pero el agua, este tópico de que el agua, la paella con la paella valenciana con agua de Valencia, ¿cómo es el agua de Tasmania? ¿Te cal también la ixeta? Sí, el agua de Tasmania es blando, pero tiene sabor muchos minerales, porque podemos sacar sal, ¿cómo se dice un lugar a sacar sal en salinas? Ajá. Hay salinas en Tasmania, el sal es muy increíble, como hielo, pero el agua es blando, entonces no puedo hacer un comparación si comprar el agua de aquí, porque algo que es duro. Aquí tiene más cal. Y tengo una curiosidad, porque antes sí que hemos hablado mucho de la idea de que la paella es un concepto, porque más allá del concepto, claro, según las regiones lleva unos ingredientes, ¿no? La paella en Tasmania, ¿tú cómo la haces? ¿Pones pollo y conejo o pones demonio de Tasmania o canguro? ¿Qué hay allí? No, cuando he dicho antes, sí, tenemos todos los ingredientes. Tenemos conejo, pollo no es igual, pero tiene mucho sabor. Y hay azafrán, es posible crecer azafrán en Tasmania. ¿Bachoqueta? ¿La bachoqueta, la judía? Sí, hay tres tipos de judías. ¿Y garrofó? Garrofón, sí, tenemos todo. Es el paraíso. Pero es el paraíso, al otro lado del mundo es como Pero animales, no sé, allí el kiwi, ¿le podías echar un kiwi allí? Kiwi de Nueva Zelanda, Australia. Tasmania tiene el canguro. Una paella de canguro, ¿qué tal? Bueno, es carne rojo, pero es diferente. Mientras no la hagas mixta, es decir, siluro con canguro, eso no, pero mejor paella de canguro solo estaría bien. No, bueno, tengo que preparar, pero no lo quiero. Pero canguro es como es un carne poquito fuerte, tiene el sabor del país, pero sabor del país. Sí, los comeremos mucho canguro. Bueno, yo si voy allí la haremos de canguro. Muchísimas gracias, Edric, y mucha suerte, ¿eh? Mucha suerte. Veo que ya está
Ya está eso casi a punto, casi a punto. Atenció perquè tenim així de les poques dones que està cuinant. Belén, com estàs? Que et veig molt contenta. Vine cap així. Ja s'ho han portat. Ah, la teniu ahí baix, la paella. Ensenyeu-mos-la, mos la podeu ensenyar, la paella? Ens la van ensenyar. Atenció ahí, la paella. Molt bé, Belén, per favor, vine així. Deixa la paella, que estaràs més còmoda. Acompanya'm així, per favor. Vine així, per favor, si pots vindre. Tan poquetes dones, no? Poquitas. Molt poquetes dones, no? Perquè esteu tu i crec que hi ha una altra xica o dos més, perquè és més d'home, així de costat des de Terol, crec que són de Terol. Com és això que estàs tu així cuinant avui? Jo cuino sempre. Cuines sempre tu la paella, al restaurant també. També, i a casa també. Molt bé, els japonesos, els de Nova Zelanda, de Terol, la paella allà on va arrasa, no? A tot arreu, nosaltres d'ací, de València. Notes que millor els de Terol l'estan fent d'alguna manera diferent? Pues la veritat és que no m'he fixat, No estàs pendent de rivals? Estava en la meua. Falta més rotllo competitiu, dona. Moltes gràcies, que ja ve que esteu a punt d'anar-vos-en. Gràcies, Belén. Tenim així els xics de Teruel, què tal? Hola, ¿qué tal? Com ho porteu? Muy bien, muy bien. Esteu empapant-vos de la cultura suecana y valenciana. Exacto, es un honor estar en esta tierra y participar de este concurso tan importante. ¿Y qué tal? ¿Cómo veis los rivales de los lados? Aquí hay mucho nivel, imagínate, la final del Campeonato del Mundo tiene que haber... Además, han puesto entre los de Tasmania, de Valencia. ¿Estáis viendo que son maneras distintas de cocinar? Sí, un poquito diferentes, sí, cada uno tiene su escuela, pero bueno, al final... ¿Cuáles son las principales diferencias que habéis notado vosotros? Bueno, un poquito el color de la paella y el resto es muy similar. Quizás el tiempo de cocción, pero lo demás es muy similar. Muy bien, bueno, os dejo porque creo que ya estáis a punto de llevar las paellas para la cancela, para la prueba. Moltíssimes gràcies. Nosaltres tornem la connexió així perquè és que ja en breu s'ho emporten cap allà. Moltíssimes gràcies. Fins ara. It's all the same when I turn and see your face. Erase all that has ever been and ever was. It's just you and me. Impossibility. Was this in vain? No, this pain tells me otherwise. And in the rain, there's no way for you to see me cry, see me cry, see me cry. And I'm shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know. Passing thought like the passing subway line. Say that you're mine, say that you're mine, say that you're mine. Before you become another face like an old photograph. Say that you're mine, yeah. Was this in vain? No, this pain tells me otherwise. In the rain, there's no way for you to see me cry, to see me cry, to see me cry. And I'm shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know. Was this in vain? No, this pain tells me otherwise.
There's no way for you to see me cry, to see me cry, to see me cry. And I'm shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know, everybody wanna know. Shut down, look outside and everybody wanna know. About the same
blue and white.